Quan avui parlem de tecnologies quàntiques, estem parlant de dominar fenòmens que en aquells inicis ningú pensava que es poguessin ni controlar ni utilitzar per fer res útil. Estem parlant de fenòmens com superposició, que vol dir que un element pot estar en més d'un estat en un mateix temps. Estem parlant del que es diu no clonació, no copiar, o podem estar parlant, per exemple, el fenomen de la mesura, mesurar per obtenir una informació, l'estàs tocant, l'estàs alterant. I avui especialment hi ha tecnologia i equipaments que permeten controlar tots aquests fenòmens per fer quelcom útil tecnològicament. Últimament s'està parlant molt els 2-3 últims anys, però la veritat és que hem de dir que avui dia encara no poden tenir un impacte, perquè la tecnologia no està prou madura. Diguem-ne que ja en podem definir 3 o 4 sectors, els sectors de la computació quàntica, el sector de les comunicacions quàntiques, el sector de la sensòrica quàntica. Grans empreses, IBM, Amazon, Microsoft, Google, realment encara no han demostrat amb un ordinador quàntic construït actualment el seu ús tingui un avantatge respecte a l'ús de computació clàssica digital com la que coneixem i tenim a casa nostra o aquests grans centres de dades. La promesa de totes aquestes tecnologies i especialment la computació quàntica és molt forta, és a dir, prometen grans capacitats per fer el mateix que estem fent ara amb menys consum d'energia i molt més ràpid. La tecnologia no està prou madura com per tenir un ordinador que realment ho faci, això. La qüestió és que la tecnologia quàntica encara està per descobrir noves aplicacions, però que fins que no la comencem a tenir d'ús pràctic no la sabrem. Donada la nostra trajectòria i expertise amb tot el que són les comunicacions, ens hem començat a focalitzar en aquest aspecte, de quina manera les tecnologies quàntiques impacten a nivell de les comunicacions. Hi ha 2 grans focus en les comunicacions quàntiques, allò que té impacte en millorar la seguretat de les comunicacions i allò que impacta en construir el que anomenem la internet quàntica. Que hi ha internet semblant a l'actual que ha de permetre la transferència d'informació quàntica entre 2 extrems. I com tota revolució tecnològica, no podem esperar que solventi tots els problemes de les persones i la societat, però sí ens pot facilitar tecnològicament alguns dels reptes que tenim.